Sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius. Sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content i faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Sembla mentida, però a l'escola anaven dient que en Ken i jo havíem estat junts a casa fins a les 9 del vespre. I quan en Yunosuke ho va sentir, l'únic que va dir va ser: em sembla molt bé, Cookie. Què devia voler dir amb això? Si demanes un desig als estels... Ei, Kaoru, mira, mira. Ah, si és la Gidama. Gidama! Ah? Ai! Vigila! Ho sento, perdoneu. Què vas a fer amb aquest bambú? És per les festes de l'arribada de l'estiu. Ens l'ha regalat una amiga de la meva àvia. Vaja, no m'hauria imaginat mai que t'agradessin aquestes coses. No, si a mi no m'agraden, però a la meva àvia li encanten les festes. Ets una neta fantàstica. I diu que si escrius un desig en un paper i el penges aquí es fa realitat. Ja ho sé, puc escriure els vostres desitjos i penjar-los al bambú. Escriuries els nostres desitjos? Oh! Podria escriure alguna cosa com ara que en Ken i la Kaoru siguin una parella feliç. Gidama, per què ho dius, això? I també podria escriure que en Yunosuke i la Zuki es facin nòvios d'una vegada. Oh! Au, ja n'hi ha prou, Gidama! Només era una broma. Quina gràcia. L'amor és una cosa massa seriosa per fer-ne broma. Oh! Què? A la meva habitació? Daizu, què hi fa això a la meva habitació? Què, oi que queda maco? I per què no el poses a la teva habitació? Perquè des de la meva habitació no es veuen els estels. I no t'has d'amoïnar per res, ja t'he escrit el teu desig, Azuki. Que has escrit el meu desig? Que pugui deixar de fumar molt aviat? Oh, no! Aquest és el del pare, aquest altre és el teu. Que sigui més maca del que és ara. Ah, d'on has tret això, Daizu? És el que dius sempre quan et mires al mirall. Ets un... Mare! Au, Azuki, no li pots deixar posar el bambú només per avui i demà? Però, mare... També ens podem canviar l'habitació. Ah, no, res d'això. Bé, vols escriure'n un, tu també? No, gràcies. Oh, què et passa? Abans t'agradaven aquestes coses. No sé per què t'ha de fer vergonya. No, no me'n fa pas de vergonya. Com brillen els estels avui. Potser en Daizu té raó. I si escric un desig pels estels? Potser el meu somni es farà realitat. Que en Yunosuke sigui el meu xicot. Demà al matí, quan em llevi, el trauré perquè no el vegi ningú.
I obres el pont! No deixarem que vegis en Yunosuke. Per què? Quin malson més horrorós que he tingut. Què hi diu? Ho veus? Sembla que estigui escrit en àrab. No s'entén res de res. Què dius, ara? Deixa mirar. Doncs és veritat, no s'entén res. Es pot saber què punyeta hi feu aquí? Estem celebrant la festa de l'arribada de l'estiu. Escolta, Gidama, què hi posa allà? Ah, és el poema de la meva àvia. Un poema? I sap escriure en àrab? Que burro que ets! No està escrit en àrab, no en tens ni idea d'art. La meva àvia ha escrit una versió llarga d'un haiku. Però si ningú el pot entendre, com espera que es faci realitat, eh? És veritat! I vosaltres què n'heu de fer d'això? Ui, val més que toquem el dos. Ei, Ken, espera'm! Com? Que espiaven amb prismàtics, dius? Sí, sembla mentida. I segur que han fet un bon repàs a totes les cases del barri. Deuen haver llegit els desitjos de les canyes de bambú de tothom. Però hi ha molta gent que ja no ho fa, això de les canyes de bambú, oi que no? Sí, ja ho sé. Però què he fet? M'he descuidat de treure el paper del meu desig. Què faré ara? I no puc tornar a casa perquè faria tard a l'escola. Què et passa, Azuki? T'has deixat alguna cosa a casa? No, no em passa res, estic bé. Afanyem-nos o farem tard. Ai, Hola, bon dia! Sí, d'acord. A fer deures, eh? No sabia que encara fessis aquestes coses, Azuki. He vist el bambú que has posat a la teva habitació i era ple de papers. l'has vist el bambú, Yoko? És que cada matí surto a córrer per mantenir la línia, i avui no, però hi ha dies que ve en Yunosuke també. Corre amb en Yunosuke. De debò que has posat un bambú a la teva habitació? Li ha posat en Daizu. Però és a la teva habitació, oi? Segur que hi has penjat algun paperet. El podem anar a mirar després de classe. No, pobres de vosaltres. Sí, s'està posant vermella. Doncs ja veuràs quan vegem el desig que ha penjat. He arribat a Ei, temps. Yunosuke, vols anar a fer un recorregut pel barri avui? Quina mena de recorregut? Makoto, prou! Ja t'ho explicaré després. Bon dia, senyor Tago! Bon dia. Per què has portat aquests prismàtics, Makoto? He sentit a la tele que aquesta nit es podran veure molts estels. I per això has dut els prismàtics a classe? Sí, senyor Tago. Però això no serà fins al vespre. Potser hauria de demanar a la mare que el tragués. No! Llavors llegiria el meu desig. Com ho podria solucionar? Ai, estic perduda. Azuki, que has posat alguna cosa d'en Yunosuke als paperets del bambú de casa teva? Sí, Ho sabia. Escolta, no t'has d'amoïnar per això, sents? sí, per tu és molt fàcil. Tinc un pla que no pot fallar. Avui a l'hora d'estudi. Senyor Tago, està permès mirar les cases dels altres amb uns prismàtics? Per què? Hi ha algú que ho faci, això, Gidama? Sí, senyor Tago, en Makoto i en Ken. Ens sap molt de greu, no ho farem mai més, ho prometem. Em pensava que volíeu mirar els estels. Veniu al meu despatx quan acabi la classe. Què us sembla el pla? I així tu, Azuki, tindràs temps per arribar fins a casa teva i treure el bambú. No ho veig gaire clar, tot això. Confia en mi, Azuki. Parlaré amb el senyor Tago i li explicaré el que fan en Ken i en Makoto. Segur que funcionarà, ja ho veuràs. Però a mi en Ken em fa pena, pobret. Au, Kaoru, un gamarús com en Ken no t'ha de fer pena. Què es veu? Mira a mi, Makoto. Deixa'm mals! És la Cookie. Ei, Cookie! Diu que has posat un bambú a casa teva? Sí, és que... Què et passa? Que et fa vergonya? No te n'ha de fer. A mi m'agraden molt aquestes coses. De debò? Sí, són plenes de màgia. No s'hauria de deixar de fer mai, encara que et facis gran. Sí, és veritat.
Caram, has dit una cosa molt intel·ligent, Yunosuke. És la primera vegada que la Jidama em fa un elogi. Jo no crec que te n'hagi fet cap d'elogi. Ei, mireu! Allà n'hi ha moltes de canyes de bambú i que maques que queden. I tenen molts paperets que deuen haver desitjat. Ei, guaita això! Aquí posa que tregui un 10 en mates. Que tregui bones notes en tots els exàmens que faci a partir d'ara. Mira que arriben a ser rucs. Va, dóna'm-els, deixa mirar a mi, ara. Vosaltres sí que en sou de rucs, quin parell. Després de la classe gimnàstica tindrem l'hora d'estudi. Tranquil·les, confieu en mi, jo ho arreglaré. Gràcies, Jidama. Avui farem una volta més llarga. Anirem corrent fins al parc i tornarem. Fins al parc? Oh, si anem fins al parc i tornem, vol dir... que tothom passarà per davant de casa meva. Escolteu, per què no fem una parada a casa de la Zuki per veure el seu bambú? Ostres, hauria d'haver agafat els prismàtics. Per mantenir la línia. I ara què fem? Escolti, senyor Tago, no creu que és una volta massa llarga per nosaltres? Si us canseu molt, podeu fer un petit descans. Però és que no era això exactament el que volia dir. Som-hi, que es preparin els nois per sortir els primers i aneu en compte amb els cotxes. No hi ha res a fer. Tu vius en un segon pis, potser no ho arribaran a poder llegir tan lluny. Per desgràcia, aquests nens tenen molt bona vista, Kaoru. Jidama! Preparades, noies? Estic segura que sóc la persona més desgraciada del món. No diguis això, Azuki. Hi ha d'haver alguna manera que... Em sap greu, noies, però ara sí que ja no hi podem fer res. Si correu i parleu alhora, us cansareu molt més, sentiu? Em sembla que hi ha algú que ja no pot més. Ei, Makoto! Que estàs bé? Què et passa, noi? Això de córrer no fa per mi. Oh! Però què dius, home? Vinga, no n'hi ha per tant. Aixeca't i corre! Però si no puc. Què us sembla, això? En Makoto ja ha quedat fora de combat. Però en Ken encara corre. Sí, vés a saber per on deu anar, ja. No estic cansada, però el cor em batega molt de pressa. Entenc com et deus sentir, Azuki. Com pot ser? Els nois ja tornen. En Yunosuke i en Ken van junts. Vinga, ànims, Cookie! Sí que aneu enrere, vosaltres dues. Ja fa estona que hem trobat la Yoko i la Jidama. Doncs del bambú no n'han dit res. Això és que no el deuen haver vist. Potser esperen que tothom sigui a l'escola. Ja veig casa teva. Azuki, on és el bambú? No era la teva habitació? Ja no hi és. Potser la teva mare l'ha entrat per fer-hi alguna cosa. M'estranya moltíssim, Kaoru. Doncs em pensava que em cansaria més. Sí, jo també. Hola, Azuki. Ho has fet molt bé, això d'amagar el bambú. De debò que el vas posar, Azuki? Però igualment tothom ja sap què has demanat. Així i tot, estic contenta que no ho hagi vist ningú. Ja sóc aquí. Azuki, on és el meu bambú, si es pot saber? Em pensava que l'havia tret la mare. Jo no l'he tocat perquè l'havia de treure jo, Azuki. I tu tampoc l'has canviat de lloc? No, per què l'hauria de canviar de lloc, Daizu? Una nena de la meva classe m'ha dit que l'havia vist aquest matí. Potser és que ha volat amb el vent. Doncs haurem de trucar a la policia, mare. A la policia? Potser algú l'ha trobat i l'ha portat a la comissaria. Daizu, ningú no ho faria, això de portar-lo a la comissaria. Doncs jo hi vaig posar el meu nom i el número de telèfon. Què? I si algú ha vist el meu desig?
Per què hi vas haver de posar el nom Daizu, si es pot saber? El mestre sempre diu que hem de posar el nom a totes les nostres coses per si se'ns perden. Ostres, sortiré a mirar si és al carrer. Jo també. Doncs per aquí no hi és pas, Daizu. Si no el posem aquesta nit, els desitjos no es faran realitat. Ei, Daizu, Cookie, què hi feu aquí fora? Ah, hola, Ken. Anem a entrenar-nos o què? Ara, Ken? I per què no? Que has de fer els deures encara. Escolta, Ken, una pregunta. Tu et podries enfilar fins a aquella terrassa? I tant, que se us ha penjat la pilota. Escolta, Què? has sigut tu el que s'ha enfilat fins a la terrassa i ens ha tret el bambú? Has sigut tu, Ken? Esclar que no. Per què us l'hauria de treure? És veritat, en Ken no ho faria, això. Potser ha sigut en Yunosuke. En Yunosuke? Pensa que ell també fa molt d'esport i és molt àgil. En Yunosuke, apa. La Yoko m'ha dit que a vegades surt a córrer amb ell als matins. Potser ell... Hazuki, et demanen al telèfon. És en Yunosuke. Mira, truca al teu Romeu, corre, no el facis esperar. Ja n'hi ha prou, Ken. Aneu-se'n a jugar a beisbol d'una vegada. Hola, digui. Hola, Cookie. Hola, Yunosuke. Escolta, et trucava per allò del bambú. Què? Què passa, Cookie? Només et volia demanar si el podia venir a veure. Ja t'he dit abans que a mi m'agraden molt aquestes coses. Com? Vols dir que encara no l'has vist? Esclar que no. Per això et truco precisament. Puc venir i fer-hi un cop d'ull? Doncs és que ja no hi és. Ha desaparegut, saps? Què? Ken! Hola, Kaoru, que tens traça guarnint canyes a bambú? Doncs sí, m'agraden els treballs manuals. Escolta, em podries guarnir aquesta, sisplau? Té. Passaré després a buscar-la. També et podries quedar i ho fem tots dos junts. No, però és que jo sóc un home i no faig aquestes coses. Però llavors m'has de dir els teus desitjos. Sí, esclar, a veure, escriu, vull un guant de beisbol nou. I què més? Sí, i vull arribar a ser ben alt. I què més? I no em vull fer pipí al llit mai més. Què? Però Ken, tu encara! Gràcies, Kaoru. Ostres, això sí que no ho hauria dit mai. En Ken encara es fa pipí al llit. Estic tan contenta que hagi compartit aquest secret amb mi. Tots els que tinc, ja no me'n queden gaires. Gràcies. No em diguis que ara tu també posaràs una canya de bambú al teu balcó. La veritat és que no és per mi, és per en Ken. M'ha vingut a demanar que li prepari. Què? Que li preparis tu? I per què no s'ho fa ell? Mira que és dròpol. Havia d'anar a jugar a beisbol al meu colomet. El teu colomet? Gràcies, Hidama! Mira que arriba a aguantar-li coses. On deu ser el bambú? Ara no es faran realitat els desitjos. Va, que no n'hi ha per tant, Daizu. El sopar és a taula. Sí! Va, anem a sopar, Daizu. Yunosuke! Ken! Ostres, no em diguis que has sigut tu el que ha robat el bambú de la Cookie. Esclar que no. I tu d'on has tret el que portes? Doncs me l'han preparat especialment per en Daizu. Estava tan trist aquesta tarda. Hem tingut la mateixa pensada. Jo he fet aquest per donar una sorpresa a la Cookie. Doncs haurem de sortejar quin de tots dos posem al balcó, no? Pedra, paper o tisores? He guanyat jo. Va, Yunosuke, fes-me d'escala. Molt bé, d'acord. Au, som-hi, doncs. No et moguis. Però escolta, què fas ara, Yunosuke? Mira, he trobat el seu bambú. O sigui que va caure al pis de baix. Misteri resolt. Va, ara em faràs tu d'escala. Molt bé.
No et moguis, eh? Ei, però escolta, que no em tocava a mi posar-li. Ei, Azuki, Azuki! No corris pel passadís, Daizu! Azuki, vine, la canya de bambú ja torna a ser al teu balcó. Oh! Què? Com pot ser això? Segur que algú l'ha tornada perquè ja ha vist el meu nom. No pot ser. Ha tornat! Ens n'hem sortit! Sí, ja podem marxar. Ei, i ara què en farem d'aquests bambús? Els podem portar a casa nostra i posar-los. És la nit ideal per posar-los, no trobes, Ken? Nens, això és un misteri. Qui deu haver tornat a posar el bambú a la terrassa? Algú que ha vist el meu nom. Que pugui deixar de fumar. Qui ha escrit això? Qui? I el teu desig, que no n'hi has penjat cap? No cap. Avui el deixaré sota el coixí. Així demà no hauré de pensar a despenjar-lo. Però si és la lletra d'en Yunosuke! Que el teu desig es faci realitat, Cookie. Yunosuke! És la vegada que veig el cel més bonic i més ple d'estels. Què deu fer en Yunosuke ara? Oh, Yunosuke! L'endemà, en Yunosuke em va explicar el misteri del bambú desaparegut i tot el que els va passar, a ell i a en Ken. Quin descans saber-ho. Però en Ken em va fer llàstima. Resulta que en Makoto va llegir els seus desitjos amb els prismàtics. ただ寂しくてただ恋しくて僕ら抱き合ったわけじゃないふとよぎる悪い予感ほどくように君は笑ったぼんやり夜明けを待ってると涙が出そうになってくよ朝もやけむる改札口は今日も人が溢れてる君に出会えてよかったなといつも自慢に思ってくよ振り返らずに君とこれからはずっとずっと歩いてゆくもうすぐ夏休みということはゆうのすけくんとしばらく会えないっていうことかゆうのすけくんこのノートはもしかして交換日記何でも話すことを誓いますゆうのすけ私も何でも本当のこと書くから次回あずきちゃん始まり愛の交換日記